Bona nit i benvinguts als Premis Ràdio Associació de Catalunya. Per cert, avui fan 10 anys i estem aquí per veure què s'hi cou, així que vinga, som. La parada, 1, 2, 3, fil i prim... Ara què fa el senyor Bax? Ara el gandul. Home, ja toca, no? I tant. Ja toca, escolta, que un ja està una mica cansat d'anar i venir. Vostè es posava bigoti per sortir per la tele perquè no el reconeixessin, és així? Ja estava acostumat a fer informatius seriosos i de sobte fer una mica el burro em feia vergonya. I per això em vaig posar el bigoti per tapar-me la cara i ulleres gruixudes. He portat un bigoti. Ah, senyor. Un per vostè, Estic guapo? Estem fantàstics, eh? Estem fantàstics. Sembleu una miqueta Smart Marks, eh? De l'antiga Sibèria, com a mínim, eh? No se li posa els pèls per la boca? Gràcies. Ja saps. Tu diràs. Tu diràs, sí, i el Barça juga a RAC1. Hòstia, com a mínim la gent ho ha dit. I ha dit que ets el millor, eh? Bé, ho ha dit el jurat de la Ràdio Associació de Catalunya i els estic molt agraïts, perquè és un premi que em fa moltíssima il·lusió. Però de moment ho han dit ells, no ho ha dit tothom. El Barça què? Aquest any això està imparable, no? El Barça és sensacional. De fet, una part del premi jo crec que se'l mereix el Barça, perquè explicar alegries fa que arribis a molta més gent que si expliques desgràcies. Què se sent a Stamford Bridge en el moment d'Iniesta? Per mi és el millor moment. Porto 10 anys explicant partits de futbol i és sense cap mena de dubte el millor moment, el millor gol. És l'instant d'explosió d'emoció més bèstia que he viscut a la meva vida. Pastilles de fonia, alguna cosa, no? No, afortunadament ja es va acabar el partit al cap d'un parell de minuts. Si hagués durat molta estona més hauria tingut algun problema. Escolti, molts noms, molta gent... Home, que aquí val aquesta nit aquí, no? Home, és que ja fa uns quants anys que aquest país ha anat mantenint una masia, una pedrera, i aquí avui hi ha hagut una gran selecció de Messis, de Xavis, de Pujols, d'Iniestes i de Pedritos. Digui'm, per exemple, el seu grup, la seva cançoneta, quina seria? Depèn l'instant, tant puc escoltar música clàssica com puc escoltar Bruce Springsteen, tant puc escoltar un bolero. Així que, música punt sí, eh? Per descomptat, sempre punt sí. Fagem allò de prou, prou, prou. No, això es fa una sola vegada a la vida. Alberto, bona nit. Bona nit. I Jordi Basté, bona nit. Bona nit. L'home del món. Sí. Dit així, atura una mica. Atura així, eh? Un home global o un home de viatjar? Viatjar sí que t'agrada. M'agrada molt viatjar, sí. Recomana'ns un viatge. Recomano molt un poble que em vaig anar al Mundial 90, que se m'ha quedat marcat. És un poble que es diu Salta, que està a Bolívia, a la frontera entre Argentina i Bolívia. No, Salta no hi he estat, ja hi aniré. Sí, potser ha canviat, des del 90. Però... Escolta, ara què fa l'Alberto? Clar, és una cosa que es pregunta la gent, suposo, no? Torna, home, que la gent t'enyora ja. Bueno, jo estic treballant, encara que no el sembli. Sí, vaig estar uns mesos, diguem, descansant i ara estic treballant, estic preparant una altra cosa per la tele, sí. La banda sonora, saps una cançó que... Si has d'escollir una cançó, quina seria la teva cançó? Hòstia. Jo, si hagués de dir un grup que representés la meva vida, seria l'últim de la fila. Sí, un grup amb el que jo he crescut. Sí, i tant. Què em mires, així? No sé, perquè l'últim de la fila és... Bueno, sí, potser sí, la generació nostra, sí, clar. Home, felicitats, no? Moltes gràcies. Avui és un dia d'aquells feliços. Pensis en un desig? El desig ja el tinc pensat. Sí? Doncs per aquests 10 anys. Per molts anys a tothom. Clar, José i jo hem anat a dinar al camarelló, dic, les espelmes, tot això, som els tiquets aquests que fotem. Te'ls passem a tu, com ho fem això? Sí, home, però ja ho arreglareu després, no? Te sents una miqueta la sensació Willy Fox, no? No, home, Willy Fox, no, home. Imaginació, creativitat, absolutament de tot, no, en aquest programa, o què? Sí, potser hem anat una miqueta massa enllà, no? Que durant 5 temporades hem fet força coses i estem molt afalagats d'aquest premi, francament. Quin grup o quina cançoneta no pot faltar mai en un viatge de Miquel Calçada? No ho sé, hòstia, em dedico a la música des de fa molts anys, en tinc molts, estaríem hores i hores parlant de música, però te'n diré una. Quina seria, per exemple, la banda sonora de l'infantesa del senyor Capdevila? Jo soc molt televisiu, soc del 65 i soc d'aquesta generació marcada per Heidi i Marco, diguem, com a cançons amb les quals he plorat. Com algú que ara veig que m'entén, perquè jo soc un fanàtic de l'Springsteen, home, hem trobat. Costa molt sortir de l'armari i dir-ho públicament, perquè mira, un altre, s'apunta al carro. No, i fa molts anys, eh? Quina seria la teva cançó per això? De tota la trajectòria, que no és curta, de l'Springsteen, amb quina et quedes? Saps allò que dius? És difícil, però escolleix-me una. Thunder Road. Sí? Sí. Mestre de la ràdio, de la tele, li encanta el Bruce i li agrada la mateixa cançó, tu. No, i ho segueixo. Al TDT estic enganxat tot el dia. Doncs és ell. Tot el dia no, al matí treballo, però a la tarda us miro.
Fins aquí els Premis Ràdio Associació de Catalunya. La música sonant de fons i nosaltres que ja marxem. Bona nit.